l'Institut del Masnou. Un aplaudiment pels de l'Institut de Lloret. Una benvinguda als de l'Institut de Teià. Com veieu, amb la mateixa energia, no ens queda pavelló. I els anfitrions, els de Sant Vicenç de Montalt. Doncs, només explicar-vos breument que aquesta trobada la fem arrel d'una primera trobada que vam fer l'any 2000, o sigui que aquesta serà la 16a que organitzem. Fa 16 anys que alumnes d'instituts i algun any d'escoles de primària ens trobem per ballar. Algun any ho hem fet a l'Ella, altres vegades aquí, i alguna vegada la primera ho vam fer a Barcelona al Mercat de les Flors. Estic molt contenta que puguem seguir. Les danses aniran per l'ordre que espero que la majoria sapigueu. Començarem pel rogle, farem dues danses seguides de les que balleu tots. Per tant, en el moment que engeguem el rogle, quan acabem no us torneu a seure, perquè la següent dansa serà Oci Buix. I després sí que seureu i només sortiran els de l'Institut de Sant Vicenç de segon A. D'acord? Doncs si tothom sap a quin cercle heu d'anar, mireu que hi ha unes estrelletes de colors. Teniu allà, hi ha el vermell, a la porta. Seguim voltant. I busquem una parella per convidar. I dreta, i esquerra, i dreta. Santi, esquerra, esquerra, dreta, esquerra i mirall. I dreta, i esquerra, i dreta, i esquerra, i esquerra, i dreta, i esquerra, i a ballar. Busquem una parella per convidar. I dreta, i esquerra, i dreta, i esquerra, i esquerra, i dreta, i esquerra, i mirall. I dreta, i esquerra, i dreta, i esquerra, esquerra, dreta, esquerra, i a ballar. Esquerra i esquerra, i mirall, i dreta. I a ballar. Busquem una persona per convidar. I dreta, i esquerra, i dreta, i esquerra, i esquerra. I mirall, i dreta. I a ballar.
Montbui de primer d'ESO toquen una versió d'Erin Shore del grup de cors.